Es veu que el nostre cervell, que és molt intel·ligent, sap diferenciar entre una situació que vivim i una que consumim com a espectadors. I tot i que nosaltres puguem estar literalment cagades de por, en realitat el cervell està tan tranquil segregant hormones i passant una bona estona. I tu, de temptació fàcil, et deixes seduir per aquests petits plaers sense processar que després no et deixaran ni anar al lavabo. I per això hi ha moments en què convé evitar una novel·la de terror. Avui us farem cagar de por. Avui ens acompanya una de les persones que sap més històries de terror de Catalunya, un dels creadors del conte Món Paranormal, Roger Tubau. Què tal, com estàs? Molt bé. Com et vas iniciar en aquesta passió dels fenòmens paranormals? Jo, de petit, vaig tenir una experiència estranya. Estava una vegada al llit, això que estàs aclucant al mig dels ulls, tenia la llum una mica diàfana, estava en aquell moment de vigília, no? I això que de cop veig una forma, una figura, de color negre, just davant meu, res, a un metre i mig, una silueta que no tenia faccions, no tenia res, era com una sombra, i se'm va quedar mirant. I jo en aquell moment estava dormint, no li vaig donar la importància que tenia en el moment, però vaig aclucar un moment els ulls i al tornar a aixecar-los havia desaparegut. No sé què és, però sí que és veritat que a dia d'avui molta gent també, a través de fòrums d'internet i tal, ha compartit experiències semblants. Hi ha uns que li diuen el Hatman, hi ha altres que són les sombres negres. Llavors entenc que a partir d'allà et va començar com a interessar tot aquest tema. A la biblioteca de l'escola vaig trobar un llibre que era d'històries de terror i em va atrapar. Mentre els meus companys i amics estaven llegint els còmics de Tintín i tot, doncs jo em vaig començar a llegir aquest llibre i quan vaig acabar em va fascinar. I des de llavors alguna cosa en mi es va apoderar, no? D'aquestes ganes de saber més sobre el terror, sobre els fenòmens. Creus que en aquest sentit llegir aquest tipus de gènere ens ajuda a superar pors? O més aviat al contrari? És una mica dicotòmic. Et genera noves pors, però també és veritat que d'alguna manera, si vols superar les pors, t'hi has d'enfrontar. Hi ha hagut alguna història de les que expliques en el teu compte, sobretot de TikTok, que t'hagi condicionat d'alguna manera? Sí, bastantes. Per exemple, el cas de l'estació de Rocafort es va construir abans de la Guerra Civil i durant la construcció pròpia del túnel, una part de l'estació es va esfondrar. 11 treballadors hi van morir. Després, durant la Guerra Civil, va servir com a refugi antiaeri i molta gent que hi va intentar accedir corrents no va poder arribar per culpa de les bombes. D'alguna manera, tota aquella tragèdia va fer que molta gent després hi acudís cridats, no? I de fet, és l'estació amb un índex de suïcidis més alt de Barcelona. També hi ha treballadors del metro que no hi volen treballar de nit perquè diuen que quan l'estació està totalment buida senten presència, senten alguna cosa, senten que no estan del tot sols. Llavors, és un cas que quan tu viatges de nit, potser al tornar de festa o en algun moment que estàs més sol en l'últim vagó, doncs si mires a la foscor potser et sorprens amb alguna cosa o pots veure alguna cosa. Quan ho saps, l'estació pren un altre aire, pren una altra ambientació totalment diferent. I és una que dia a dia molts utilitzem i que la majoria no sabem. Uau! Quina por, quina por! Necessito saber els teus top 3 llibres de terror preferits. It, de Stephen King, vale, que és un clàssic entre clàssics. També tenim Lovecraft, vale, La crida de Cthulhu. És un emblema i és una icona del terror per la seva influència a posteriori. I probablement et diria, doncs, El corb, d'Edgar Allan Poe. Vale. Per la seva bogeria. Doncs moltíssimes gràcies, ha sigut superinteressant, però ara toca baixar al carrer i parlar de terror amb vosaltres. Ets d'aquelles persones que li agrada passar por? M'agrada arribar a un llibre i arribar a la part que és així, al clímax, i dir, quan obri la porta, la protagonista morirà o no morirà. Per què creus que ens agrada tant aquesta tensió? És una mica un producte addictiu. Quin llibre diries, mai més el torno a llegir perquè m'ha fet patir moltíssim? Out, de Natsuo Kirino. Sobretot m'agrada molt Agatha Christie. Què és el que t'agrada? Busca històries entrevessades, que mai sap per on poden anar. Perquè tu després de llegir això pots tancar el llibre i seguir fent la teva vida normal, en plan anar a dormir. Em deixa mal cos moltes vegades, però si no, em fico a mirar el mòbil o em fico una sitcom. Com ho gestiones tu? Sembles un tio tranquil per això. Vaig a per un got d'aigua. De relaxar-te, no? Potser veure algun vídeo a YouTube que sigui així com els típics d'ASMR o de moments graciosos de qualsevol famós. I alguna història així de molta tensió, de por, que creguis que fàcilment se'n podia escriure un llibre? Un amic que se'n va caure per una claveguera i el vaig haver de com rescatar. El fet de treure'l d'allà i ficar-nos ple de rates. Recorda a la pel·li de por de It. It es veu la cara sortint i jo tenia el meu amic avall i no es veia res, estava tot negre. Llavors haver-me ficat allà, no, molt mal rotllo, el xaval sangrant i tot. Al final ens vam
n'hem sortit, eh? Seria una història amb final feliç. Quatre escriptors i quatre novel·les, val? Me'ls has de relacionar. Arthur Conan Doyle, Andreu Martín i Jaume Rivera, Agatha Christie i Andrea Camilleri. Els detectius que protagonitzen les històries són Flanagan, Inspector Montalbano, Poirot i Sherlock Holmes. Agatha Christie, Poirot, Conan Doyle és Sherlock Holmes. Molt bé. Andrea Camilleri, el Flanagan. No, l'Inspector Montalbano, un clàssic de les iaies. Andreu Martín i Jaume Rivera, Flanagan, que són així els catalans, els d'aquí. Crec que et mereixes aquests llibres. En primera posició tenim Persons non grata, de Mai més. Després tenim El confident, Rosa dels vents. Després tenim Els casos més impactants del forense, de la Clàudia Pujol. I després tenim Un judici de pedra, de Ruth Rendell, Males herbes, per tenir tensió, però després què fèiem? Got d'aigua. Got d'aigua, relaxar una mica i anar a dormir. Tinc moltes ganes de parlar amb la persona que és al meu costat. Ella és editora i directora de la col·lecció de Biblioteca Clandestina. Ha vingut aquí a recomanar-nos molts llibres. Què tal, com estàs, Marta? Molt bé. Necessito saber per què ens atrau tant el terror. Hi ha una paraula en alemany que a mi m'agrada molt, que es diu Schadenfreude, que vol dir aquesta alegria pel patir dels altres, i crec que pot haver una part una miqueta sàdica de veure com altres estan passant-ho malament, no? I em sembla una mica, crec que va dir-nos d'aquests problemes del nostre dia a dia i pensar, ostres, potser tinc problemes, però comparat amb el que està passant aquesta persona, potser la meva vida no està tan malament. I aquest component, i també en moltes d'aquestes novel·les, moltes vegades, al final es descobreix la veritat, i també, tot i que ho passem malament, sol haver-hi, no sempre, un sentiment de justícia poètica. Perquè, pel que dius, entenc que fins i tot aquesta novel·la de misteri ens podria servir com una novel·la d'autoajuda. Pot haver aquesta part com més catàrtica, totalment, i també ens fa veure una mica els problemes que hi ha a la societat, no? Molta gent ho associa amb sang i fetge, amb sadisme pur, però moltes d'aquestes novel·les, no totes, però tenen un component de crítica social molt fort i ens ajuda potser a veure problemes reals, no? Més enllà de coses que ens preocupen el dia a dia, que dius, potser els problemes reals són allà fora i aquests autors ens ajuden a denunciar. Entenc que entra la part de empatia, fins i tot, amb assassins, amb delinqüents. Com ho vius, tu, això, quan estàs consumint una novel·la d'aquest estil? Crec que depèn moltíssim del tipus de novel·la. Hi ha novel·les que tenen zero empatia pels assassins, hi ha novel·les que són supercrítiques, on només tenim el punt de vista del policia, de l'investigador, però sí és cert que des de fa moltíssim temps tenim ficció que està explicada des del punt de vista d'aquest assassí. A Shakespeare, a les seves obres de teatre, no?, ens posava assassins i eren els protagonistes de l'obra. Després, a l'època victoriana, es va posar molt de moda el true crime, que avui dia encara tenim, i hi havia unes novel·les on es una mica glamoritzava la vida d'aquests assassins, que de fet no és tan diferent del que ha passat amb sèries actuals, no?, com la de Jeffrey Dahmer. Jo crec que està bé entrar en la psique d'aquests personatges, però sempre tenint en compte, no?, que el que han fet és absolutament repugnant, diria jo. D'aquest gènere, aquest gènere més d'intriga, més de suspens, quina novel·la en recomanes? Un llibre que m'agrada moltíssim és La pell freda. Ens demostra que aquest terror o aquesta intriga no s'assenyeix només a un gènere. És una novel·la híbrida, és una novel·la que té intriga des de la primera pàgina i és un estudi psicològic d'aquests dos personatges a una illa al mig del no-res. I ens demostra que el gènere, doncs, no s'assenyeix només a unes convencions que puguem conèixer. I també una altra recomanació seria Crim i càstig, de Dostoyevsky, que, de nou, té aquests elements criminals, d'intriga, però va molt més enllà, no? És una novel·la supercompleta i que enganxa des de la primera pàgina, tot i que no és gens curta. Doncs moltes gràcies, Marta. Gràcies per convidar-me. I vosaltres ja sabeu, si us voleu cagar de por, feu cas a les recomanacions. Però ens veiem pròximament amb més llibres. No llegeixo variables. En alguna de les seves múltiples variants, el de les seves múltiples variants... Ai, variables, qui cony em parla? Llavors, ai, els ibuprofenos. És el que hi ha. Variables, variables, variables. M'ho estàs veient? Em pots repetir els noms? Ah! Se'ls he guardat, ja. Variables. Ah!